Rumba i davant i esquerra, esquerra, enrere, punta dreta, punta esquerra, coaster amb la dreta, escaf, bany, dos, tres, cross, rock, volta sencera, escaf, bany, dos, tres, cross, dreta, slide, stomp, stomp, swivel amb l'esquerra, escaf, vodevil, taló, hook, dreta i una stomp, swivel, dos i un quart, temps, coaster, step, esquerra, un quart i un cross i dreta, rock, step, enrere i unes dos estops. 7 i 8, dreta, juntem davant i esquerra, esquerra, enrere, punta dreta, esquerra, dreta, coaster, step, escap, bany, dos, tres, cross, rock, volta sencera, escap, bany, dos, tres, cross, dreta, slide, stomp, stomp, swivel amb l'esquerra, escap, pop, débil, taló, puc, dreta i una stomp, swivel, dos, un quart, coaster amb la dreta, esquerra, un quart i un cross, i rock, step, enrere, dos, i tornaríem a sortir amb la dreta. 7 i 8, dreta i davant, esquerra, esquerra, enrere, punta dreta, esquerra, coaster, step, cap, bind, dos, tres, cross, rock, volta sencera, bind, dos, tres, cross, dreta, slide, stomp, stomp, swivel, dos, tres, escap, vodevil, taló, hook, dreta i una stomp, swivel, dos i un quart, coaster amb la dreta, esquerra, un quart i un cross i dreta, rock, step, enrere i dos i comencem, dreta i davant, esquerra, esquerra, enrere, dreta, esquerra, coaster, step, scap, bind, dos, tres, cross, rock, volta sencera, bind, dos, tres, cross, dreta, slide, stomp, stomp, swivels, dreta, vodevil, taló, hook, dreta i una stomp, swivel, dos, un quart, coaster amb la dreta, esquerra, un quart i un cross, i rock, step, enrere, i dos. Hi han tres restarts i dos amb un petit pont, vale? A la tercera paret, vale? Anem a fer... Comencem amb la rumba, vale? Fem fins als dos swivets, que els canviarem per sense girar el quart de volta. Comencem. 7 i 8, rumba i davant, esquerra, esquerra, enrere, punta dreta, punta esquerra i un coaster, steps, cap, bind, dos, tres, cross, rock, volta sencera, bind, dos, tres, cross, dreta, stomps, swivel, dos, tres, dreta, vodevil, taló, hook, dreta i juntem i en aquí farem swivel a lloc, sense girar i després tornaríem a començar amb la rumba. A la quarta farem un trosset menys. Anem a fer la quarta que també comença aquí. I fem dreta, juntem davant, esquerra, juntem enrere, punta dreta, punta esquerra, coaster, steps, cap, bind, dos, tres, cross, rock, volta sencera, bind, dos, tres, cross, dreta i dos. I aquí farem swivel, dos, tres, stomp, rock, step i stomp. Vale? És a dir, fem swivel, dos, tres, ja no fem el vodevil, fem un stomp, rock, step i stomp, temps, i començaríem una altra vegada. Vale? Això tercera i quarta, venen seguides. Dreta, juntem davant, i esquerra, juntem enrere, dreta, esquerra, coaster, step, i amb l'esquerra fem simplement rock, step i stomp, i seguiríem normal. Comencem la rumba allà. Vale, i fem 7 i 8, dreta, juntem davant, esquerra, juntem enrere, punta dreta, punta esquerra, coaster, step, escaf, bind, dos, tres, cross, rock, volta sencera, bind, dos, tres, cross, dreta, slide, stomp, stomp, swivel, dos, tres, vodevil, taló, hook, dreta, i juntem, i ara aquí farem swivel, a lloc, mitja volta i stomp. Punta esquerra, coaster, steps, cap i bind, cross, rock, tres quarts, bind, dos, tres, cross, slide, dos, swivel, dreta, vodevil, taló, hook, dreta i una stomp, swivel, dos al quart, coaster, step, esquerra, quart, cross, rock, step, enrere i dos i comencem, rumba i davant, esquerra, esquerra, enrere, punta i punta, coaster, esquerra, bind, cross, rock, tres quarts, bind, dos, tres, cross, slide, dos, swivel, vodevil, dreta, punta, slide, stop, swivel, coaster, esquerra, quart, cross i rocks. Ara tercera,
tomba, enrere, coaster, bike cross, i bike, dos stops, swivel, bodybuilding, atenció, dos swivels a lloc. Comencem, i rumba i davant, enrere, atenció que és la quarta aquesta, bike, rock 3 quarts, bike, atenció, stop, swivel rock, rock i comencem, rumba i davant, enrere, punta i punta, coaster, bike cross, i bike, slide 2, swivel bodybuilding, 1, esquerra, rock i comencem, rumba, enrere, bike, bike, slide, mitja volta. Swivel, dos i mitja, stop.